Els peixos són una part essencial a la història de la humanitat. Alimentar-se amb el peix que dona el mar o que donen els rius va ser una de les raons per la qual l'home va deixar de ser el caçador paleolític i es va convertir en les comunitats neolítiques. Es va inventar la xarxa, es va inventar la nansa, es va inventar el sedal, la canya, de forma que quan arribem als romans ja tenim una cultura que consumia totes les espècies de peix que coneixem avui en dia, inclús algunes més amb noms que no podem traduir. Els romans, per exemple, es xiflàvem amb un moll. Els molls, la daurada, eren els seus peixos preferits. Pagaven quantitats increïbles, però també van ser ells qui van inventar les piscifactories, llocs on amb aigua calenta podies fer que els peixos s'engroixessin fins a lograr uns preus increïbles. Hola, soc el Ramon del Llagut. Avui us faré unes sardines farcides de fruits secs i dàtils sobre una crema de carbassa amb un oli de sajolida i comí. Per fer aquest plat ens fa falta la carbassa, és del tipus violí, coriandre, comí, menta seca, sal, ruda, all, en el seu defecte, si aquest plat el podeu fer a la primavera, que és quan la sardina està amb el seu màxim esplendor, trobareu all tendre. Pebre negre, oli d'oliva, sempre extra verge, estem al país de l'oli, a l'or blanc, i una mica d'aigua. Per fer el farcit ens faran falta comí, dàtils, menta fresca i avellanes i mel. I després les sardines. Recordeu que a Llagut trobareu restaurant de peix i marisc especialitzat en arrossos i el peix blau amb la seva temporada a la primavera el treballem moltíssim. Bé, per fer el plat, doncs per fer la crema de carbassa agafeu la carbassa, li traiem la corsa, carbassa tallada. Ara, per preparar la crema, haurem d'esmicolar o passar per morter a les espècies, perquè una de les coses que hem après, almenys al Llagut, des que estem amb l'associació del Terracotaula i estem fent una mica les reinterpretacions de la cuina romana, doncs que totes les espècies primer saltejades o primer fregides ajuden a digerir. O sigui, pensem que els romans cuinaven fa 2000 anys i a vegades t'he quedat esperat que encara avui en dia, sobretot a la cuina catalana, hi ha molts plats que deriven de la cuina romana. Estem a terra d'oli, o sigui, procureu, sisplau, treballar oli extra verge, que per molt que us penseu que pagueu, trobo que és un or que encara és barat. I llavors el que dèiem, ja sé que pot semblar estrany, però sofregir les herbes sense que se cremin. Els que sou de Tarragona estareu acostumats a fer això amb els plats de romesco. Allò que la iaia sempre t'explica, nen, quan posis el romesco, sobretot, dona-li volta i volta, tom i tom, que no se cremi el pebrot. Doncs potser venia dels romans, saps? Bé, ho veieu? Se sofregeix l'oli, les herbes a dintre de l'oli, sense que se cremi. I afegim la carbassa
2 toms. Aquestes són les receptes que sempre surten. I moltes vegades, quantes vegades hem agafat una recepta i l'hem seguit al peu de la lletra i després resulta que surt un nyap. No, no. I si mai no teniu una dubte amb aquesta recepta, me podeu trucar en qualsevol moment, a no ser que sigui a l'hora de servei, clar que estarem per un altre assumpte. Una mica de sal i després pebre negre amb gra. Sempre a mi m'agrada treballar-la molguda, que tampoc no costa res tenir un molinet a casa. Això, una altra vegada al foc. Deixem que agafi temperatura. I la mateixa humitat de la carbassa anirà mullant humitat. Intentem aguantar el màxim possible sense afegir-hi gaire aigua, més que res per respectar el sabor propi de la carbassa. Mentre deixem la carbassa que se vagi reugant a una temperatura moderada, doncs podríem agafar, avançar una mica feina i anar netejant les sardines. Bueno, què us haig de dir? Sardines, fem un tall aquí al clatell. Si heu fet mai anxoves, doncs no deixa de ser el mateix. Doncs... Bé, penseu que a Tarragona tenim port amb la distinció Q de qualitat de peix blau, o sigui que si a primavera i estiu a les cases dels tarragonins no tenim peix blau, doncs pecat. I aquesta sí que és veritat que és un plat romà, però nosaltres a l'estiu el tenim incorporat a la nostra carta. Bé, al tanto amb la carbassa. Bé, veieu? Sense necessitat d'afegir-hi aigua, la humitat de la carbassa va amollant i encara la podem aguantar una mica més. Bé, amb el dit gruixut a sobre de l'espina fins a la cua i aviam si això me surt bé, ara són les coses del directo. Sí. Filet de sardina. Sí? Bé, molt bé. Tenim les sardines netes. Aviam com va la carbassa. Això ara sí que comença a agafar-se. Ara és el moment d'afegir-li aigua. Al tanto amb l'aigua, que penseu que hem de fer una crema puré, amb una textura cremosa, que no sigui una sopa. Sempre li podem afegir una mica més de líquid més tard. Ara desglaçar bé el terra de la cassola, o sigui la part baixa de la cassola, que és on s'hi deixen els sucs del rostit. Sembla moniato, Molt bé, i deixem coure això a foc baix, o foc baix mig. I mel. Ben barrejat i ben picadet, el resultat és una massa d'aquest tipus, amb aquesta textura. La carbassa ja la tindrem a punt. Molt bé. Aquesta cuita amb l'aigua justa. Ara això ho anem a triturar
i a mesura que ho anem triturant li afegim oli d'oliva extra verge, com si anéssim a muntar una maionesa. Ja veureu que la massa us anirà agafant una textura i un volum. Ja ho tenim triturat. Aquesta és la textura que ens permetrà treballar la crema carbassa. Ara anem a farcir les sardines. Directament a sobre d'un paper sulfuritzat, perquè això anirà al forn. Una mica d'oli, que no se s'enganxin. I ara, ja veureu, agafeu la massa del farcit, que se deixa treballar molt bé, que és de la mida de cada sardina, i li torneu a donar la forma del peix, que això també ho té molt la cuina romana, sí? Respectant molt les formes dels ingredients. O sigui, el fet no és farcir la sardina, sinó cobrir la farsa amb la sardina. I a més se deixa treballar molt bé. Una mica d'oli per sobre. I sal grossa. Nosaltres sempre treballem amb sal grossa a la cuina. I sense por, que accepta molta sal. Molt bé. Aquestes sardines les passem al forn amb una temperatura forta i al mínim temps possible, que és just que quedi cuita la carn de la sardina. Nosaltres treballem a 200 graus en forns industrials a 2 minuts. Mentre estan coguent les sardines al forn, un momentet, 2 minutets, anem a preparar l'oli de sajolida i comí. La cassoleta ben calenta, oli, i aquí la comí, una part de comí, i 2 parts de sajolida. Ja està. I ho reservem. Les sardines ja estan fetes. I tenim la crema de carbassa. Doncs anem a emplatar crema de carbassa. Sardines. I l'oli de sajolida i comí. Aquestes són les sardines farcides de dàtils i fruits secs sobre carbassa a l'alexandrina amb un oli de sajolida i comí. Doncs que vagi de gust.